És una narrativa amb afany divulgatiu que té com a tema central l'educació sanitària en emergències. Va acompanyar unes il·lustracions fresques i alegres que ajuden a facilitar l'enteniment del missatge. Està destinada als nostres petits grans lectors i se'ns presenta una protagonista que és una superheroïna una mica diferent als populars coneguts superherois, amb un superpoder que no s'ha parat fins ara i que venim aquí a explorar-lo. I tracta una miqueta, està vinculat al món de les emergències i en aquest poder ens diuen com podem salvar vides de cara als més petits, com identificar una emergència, en quin número hem de trucar, com ens podem recordar d'aquest número, què ens preguntaran els serveis d'emergència quan hi truquem i viurem una situació una miqueta complicada on s'haurà d'aplicar aquest superpoder. I a més té aquesta moralina inclosa de que tots els nens i nenes no cal que sàpiguen volar ni tenir superforça, sinó que poden ser veritables herois ajudant a salvar vides. Aquest projecte sorgeix perquè jo soc infermera des de fa 17 anys, actualment em dedico a la gestió, però la major part de la meva carrera professional ha estat a l'assistència, concretament al bloc d'anestèsia, reanimació i urgències. A més, soc llicenciada en comunicació audiovisual i em vaig convertir en mare fa 8 anys. I al final tot aquest conjunt d'històries suposo que va anar com coint a foc lent aquest projecte. I jo em vaig adonar que moltíssimes vegades deixem el nen amb un sol adult i ens fartem de donar indicacions a l'adult sobre què han de fer si al nen li passa quelcom. Però ens parem a pensar la situació inversa, què passa si a l'adult li passa alguna cosa, doncs deixem el nostre nen desprotegit. I era donar una miqueta d'indicacions, crear una eina per ajudar una miqueta a formar els infants des de ben petits. Les infermeres poden trobar dues coses. Hi ha una dedicatòria especial feta per aquest col·lectiu per visibilitzar la gran labor que fem arreu del món i d'altra banda crec que poden trobar-se una eina que reflecteix molt la vocació que va més enllà de la jornada laboral, sinó que és una vocació 24/7 i una iniciativa que suma a les tantíssimes que té infermeria en relació a la promoció i educació per la salut.